Projecte Pol, continueu així, perdó que estic sense aigua. Està fatal, Li haureu d'aplaudir el doble avui, Està fent un gran esforç. Qui vol escoltar 8 hores de conferències avorrides? Ningú, oi? Vostè, senyora? Porteu-me la motosserra, ràpid! No. D'acord. A mi em té més de gust. Què té més de gust? Fer un castell? Això sí que va festa, què et sembla? Home! Un castell o no? Castellet de Caldes! Doncs fem-lo! Com que junts som imparables! Perquè junts som! Doncs vinga! Som-hi! Ja tenim aquí els camillers i camilleres que per això porten la camisa verda de l'Hospital Nostra Senyora de la Verge del Pilar amb folre i manilles. Som-hi, castellers, tot vostre! Qui vulgui estar convidat aquí a fer pinya. Així que si vols fer pinyes amb ells... Si no, no cal, Vinga, endavant! Som-hi, castellers! També porteu gralla, música o què? Si no... Fem un fort aplaudiment públic als castellers!